Els estudiants d'enginyeria del campus de la UPC a Terrassa tenen aquest dimecres una oportunitat de conèixer una part del seu futur professional. Enguany, prop de 40 empreses i institucions participen en un fòrum per buscar talent politècnic entre els universitaris i els que s'acaben de titular. La nova targeta de transport e-mobilitat entrarà en vigor a finals de l'any que ve. Coincidint amb la seva presentació al Mobile World Congress, els municipis de la segona corona metropolitana de Barcelona en reclamen la implantació per evitar els actuals greuges comparatius de preus en el transport públic. D'altra banda, Terrassa, la UPC i l'AMTO han posat en marxa una enquesta de mobilitat urbana intel·ligent que servirà per conèixer els hàbits de desplaçament. El grup Arreplegats amenitza el ball de vídues del Carnestoltes. La societat coral Els Amics del carrer Pantà acull el ball incorporat fa pocs anys a la programació. A la mitja part s'ha lliurat el premi a la millor vídua de l'any. Què tal? Bona tarda. Una nova edició del Fòrum d'Empreses ha apropat aquest dimecres als enginyers al seu futur professional. És una trobada que organitza de forma anual la UPC i que està plenament consolidada i convertida en un dels espais d'interrelació referents del panorama universitari català. Aquest any, prop de 40 empreses i institucions hi participen. Els estudiants d'enginyeria del campus de la UPC a Terrassa tenen aquest dimecres una oportunitat de conèixer una part del seu futur professional. Ho poden fer al Fòrum d'Empreses de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa. Aquesta trobada arriba a la seva 11a edició plenament consolidada i convertida en un dels espais d'interrelació referents del panorama universitari català. La resposta és fabulosa. És la 11a edició, per tant ja fa molts anys que ho estem tirant endavant. Cada any les empreses repeteixen i, per tant, diguem, això demostra que hi ha un interès per part d'elles de venir aquí, de seguir col·laborant amb nosaltres. Aquest any, prop de 40 empreses i institucions participen al fòrum per buscar talent politècnic entre els universitaris i els que s'acaben de titular. Nosaltres portem molts anys venint aquí a la fira i cada any estem més satisfets perquè la veritat que crec que és un contacte que és necessari per vincular els alumnes amb el dia a dia, amb la tecnologia i amb les innovacions que venen ara mateix. Hay alguno que viene sin saber muy bien dónde viene o a qué se dedican las empresas, pero al final los foros están para eso, para que vengan y nosotros les contemos cómo puede ser una parte de su futuro profesional. Al final en esta escuela, como hay muchísimo industrial, para empresas como la mía hay volumen suficiente como para ofrecerles prácticas, cooperación educativa o un puesto de junior. I és que amb 4.300 estudiants matriculats, l'ESEIAT s'ha convertit en una de les grans escoles d'enginyeria de Catalunya i de l'Estat, amb gairebé un miler de graduats cada any. O sigui, et donen informació sobre l'empresa, et diuen si vols ser becari, passes les dades i bé, t'ho explico molt bé i és una gran oportunitat per poder oferir pràctiques. Bueno, de moment ja per aquest estiu tinc un parell d'empreses i tal, així que molt bé, no em puc queixar. A primer no ho vaig trobar molt interessant perquè, clar, no coneixia les empreses i tampoc podia fer pràctiques, però ara que estic a segon i ja em deixen fer pràctiques a l'estiu, doncs sí que m'interessa i estic preguntant a totes a veure si em deixen fer pràctiques i no sé què, i està bastant interessant. Jo crec que és una proposta molt bona de la UPC. Bastant interessant, de veritat. Se'ls veu realment interessats en voler agafar alumnes en pràctiques. Per exemple, venim de veure una de software que ha agafat 69 alumnes, que és un munt. I realment se'ls veu interessats per agafar el nostre currículum i enviar-nos sol·licituds de cara a pràctiques a tercer i quart. Està bastant bé. Els estudiants poden demanar informació en els diferents estands que munten les empreses o assistir a les conferències que organitzen, com la que ha servit per inaugurar la jornada. Es poden fer moltes coses. Vull dir, nosaltres vam començar una empresa doncs, pràcticament sense capital i amb molt poca, diguem, amb molts pocs mitjans financers i bueno, de mica en mica ens en vam anar sortint. No vull dir que això sigui fàcil, però a veure, la gent aquí surt preparada i això doncs, ja és un bon punt per engegar. I no cal tampoc que tothom se'n vagi a fora i que aquí doncs, també es puguin crear empreses doncs, que se'n poden fer. És sens dubte una de les opcions que poden triar els estudiants d'enginyeria d'aquesta escola, un centre de formació estratègic per al país on el 90% dels seus titulats troben feina 3 mesos després de graduar-se. Canviant de tema, l'alcalde Jordi Ballart ha estat aquest dimarts al Mobile World Congress. Ha aprofitat la visita per reunir-se amb l'autoritat del transport metropolità per reclamar un cop més
l'entrada en funcionament de la T-Mobilitat, que acabaria amb els greuges comparatius als usuaris de la segona corona. Els municipis de la segona corona metropolitana de Barcelona reclamen la urgent implantació de la T-Mobilitat per evitar els actuals greuges comparatius de preus en el transport públic. Una petició que no és nova, però que aquest dimarts l'han fet arribar un cop més a l'Autoritat del Transport Metropolità, que ha presentat la nova aplicació al Congrés Mundial de Mòbils. Un sistema que permetrà superar les corones metropolitanes i que, malgrat els anys de demora, es posarà en marxa a finals de l'any vinent. La nova targeta, que serà de plàstic, permetrà pagar en funció del tram reconegut. D'aquesta manera, es deixaran d'utilitzar les zones tarifàries. Un dels alcaldes que reclama aquest canvi és el de Terrassa. Jordi Ballart recorda que en el cas de la cocapital del Vallès es troba a la zona 3, mentre que altres municipis a la mateixa distància de Barcelona es troben a la zona 2 i, per tant, el preu del bitllet és més econòmic. És molt necessari la seva implantació i, de fet, des dels municipis el que demanem és que s'agilitzi al màxim. No? Portem diversos anys d'endarreriments, un sistema que, evidentment, serà més just, implicarà que paguem en funció del tram recorregut, això superarà les corones tarifàries i en el cas de la ciutat de Terrassa això ens permetrà acabar amb un greuge. Ens permetrà adequar d'una forma molt més correcta les necessitats dels nostres ciutadans, dels usuaris, en el transport públic i, en definitiva, tenir una millor mobilitat a uns preus també més adequats i més ajustats a el que realment la gent utilitza i necessita. També es podrà utilitzar el mòbil per validar els títols de transport i per recarregar les targetes. La mateixa aplicació també es podrà utilitzar amb els rellotges intel·ligents. D'altra banda, l'Autoritat del Transport Metropolità ha anunciat que es prorroga la caducitat dels viatges de totes les targetes integrades del 2016 fins al 31 de desembre del 2017. El motiu és que totes les tarifes han quedat congelades aquest any. Doncs just quan es comença a dissenyar un nou pla de mobilitat a Terrassa, l'Ajuntament, en col·laboració amb la UPC, desenvoluparà una aplicació per saber com es mouen els terrassencs per la ciutat. Aquesta app permetrà més precisió i exactitud que les enquestes que es feien fins ara. L'Ajuntament de Terrassa, la Universitat Politècnica de Catalunya, l'empresa Smart City Technologies i l'Associació de Municipis per la Mobilitat i el Transport Urbà impulsen una enquesta de mobilitat urbana intel·ligent. El projecte servirà per conèixer els hàbits de desplaçament de la ciutadania mitjançant una aplicació mòbil i un sistema d'anàlisi de dades. L'empresa Smart City Technologies, un spin-off de l'UPC i la mateixa universitat, s'encarregaran de desenvolupar-ne la tecnologia que aquests dies es presenta al Congrés Mundial de Mòbils. El projecte consta d'una aplicació instal·lada en dispositius mòbils de persones voluntàries que registra i envia dades sobre l'origen i el destí dels trajectes fets, el mitjà de transport emprat i la durada dels desplaçaments. La nova tecnologia donarà uns resultats molt més fiables i precisos que les dades recollides fins ara pels enquestadors. A més, els seus impulsors defensen que serà especialment útil en un moment en què Terrassa comença a desenvolupar un nou pla de mobilitat. En aquest sentit, la informació que aporti l'enquesta permetrà saber l'impacte de les diferents mesures que s'apliquin i conèixer quines són les més indicades per assolir els objectius marcats. L'Ajuntament de Terrassa i l'AMTU aportaran inicialment al projecte 10.000 euros cadascun, que permetran finançar la primera fase. Es farà una primera versió del sistema i es provarà amb un grup reduït d'usuaris abans de tirar endavant la versió definitiva, que es preveu que s'acabi aplicant també a d'altres municipis. Continua el debat sobre la reforma horària. Aquest matí de dimarts passava per Terrassa, per la Masia Freixa, Fabián Mohedano, diputat al Parlament i impulsor de la reforma horària. Mohedano creu que per anar bé l'hora de sopar s'hauria de tornar a avançar a les 8 del vespre. El sector del comerç dona feina a 400.000 catalans i catalanes i tots som consumidors. La normativa espanyola permet obrir les botigues 90 hores setmanals, és a dir, pràcticament totes les hores dels 7 dies de la setmana, encara que únicament són rendibles unes 5 o 6 hores al dia, de 12 a 2 i de 7 a 9. La reforma horària pretén posar en marxa uns nous horaris més europeus per harmonitzar la vida personal, familiar i laboral. El diputat al Parlament i promotor de la iniciativa per a la reforma horària, Fabián Mohedano, ha participat en la quarta sessió de les jornades ciutadanes que es fan a Terrassa per sensibilitzar tots els sectors de la societat sobre aquesta qüestió. Mohedano ha vingut a parlar específicament dels horaris del comerç i del consum, però és conscient que el canvi requereix encaixar moltes peces d'un mateix trencaclosques.
I per tant, doncs, per fer aquest canvi, el que cal és que la gent deixi de treballar molt tard. Tenim un 50% de gent treballant a les 6 de la tarda i això és una barbaritat. Per tant, si canviem la tendència en el teixit productiu, si avancem la sortida una mica de l'horari de l'escola i les extraescolars i, per tant, tornem a recuperar les 8 del vespre com l'hora de sopar, doncs no tindrà molt sentit que hi hagi masses botigues obertes. Mohedano ha explicat que el 31 de març es presentaran al Parlament els resultats del procés participatiu que s'ha fet en els darrers 3 anys. Al juny es podria signar amb tots els agents socials el Pacte Nacional per a la Reforma Horària. Al setembre de 2018 diuen que Catalunya podria posar a zero el comptador i engegar una nova cultura organitzativa més eficient. L'alcaldessa de Sant Cugat, Mercè Conesa, ha afirmat des de Grècia que els ajuntaments catalans estan preparats per acollir refugiats. Abans de fer el viatge de tornada cap a Catalunya, la delegació santcugatenca té previst visitar diversos camps de refugiats grecs i conèixer alguns projectes d'ajuda humanitària. La delegació santcugatenca, que ha viatjat a Grècia, encapçalada per l'alcaldessa Mercè Conesa, ha pogut conèixer sobre el terreny la feina de l'ONG Proactiva Open Arms. L'expedició, que es fa conjuntament amb el Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, també ha visitat els camps de refugiats de Kara Tepe i Moria, a Lesbos, i s'ha reunit amb l'ACNUR i amb l'alcalde de Mitilene, la capital de Lesbos. Conesa ha remarcat que els ajuntaments catalans estan preparats per acollir i ha lamentat que els refugiats no arriben perquè els estats no estan complint les quotes a què es van comprometre. No s'estan complint les quotes que doncs, els estats es van comprometre per donar sortida a aquestes persones. Llavors, fins que l'estat espanyol no es posi les piles en relació a complir la ràtio que es va comprometre, doncs els ajuntaments estem en aquest sentit mancats de poder disposar dels nostres recursos a favor de les persones que ho necessiten. Abans de tornar a Catalunya aquest dijous, la delegació santcugatenca visitarà els camps de Lakdakia i Diabata, a Tessalònica, i coneixerà diversos projectes d'ajuda humanitària d'entitats locals. També us expliquem que des de fa 18 anys l'associació Terrassa Ajuda Nens d'Ucraïna organitza l'acollida periòdica d'infants d'aquest país de l'Europa de l'Est per part de famílies terrassenques. Aquest dimarts l'entitat ha organitzat al Centre Cívic Francesc Macià una sessió informativa per animar noves famílies a acollir nens i nenes ucraïnesos. Són nens orfes, refugiats o que viuen en entorns desfavorables. És bo per a ells conèixer i conviure uns dies a l'any amb un model de família més sa i responsable que ara descobreixen. Els nens ucraïnesos s'estan com un fill més de les famílies terrassenques durant 4 mesos a l'any en 2 períodes. A l'hivern, des de mitjans de desembre fins a finals de gener, a l'estiu, des de mitjans de juny fins a finals d'agost. Terrassa Ajuda Nens d'Ucraïna demana a les famílies interessades que, en la mesura del possible, garanteixin la continuïtat de l'acolliment fins als 17 anys. Persones que estan a la universitat acabant els estudis, que ara molt que defineix. Finalment, la parella del barri del Torrent d'en Pere Parres, que havia de ser desnonada ahir, ha pogut dormir a casa. Membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca es van concentrar ahir al matí davant de l'habitatge per impedir que fessin fora el matrimoni. A primera hora de la tarda, la comitiva judicial no s'havia presentat i el serraller contractat per canviar la porta i evitar que s'ocupés el pis va decidir marxar. La dona afectada va patir un atac d'ansietat i va haver de ser traslladada a urgències. Aquest matí, el propietari del pis del carrer Transversal ha anat als jutjats on li han confirmat que el desnonament s'ha aturat sense cap nou ordre de desallotjament, almenys per ara. Falta ara conèixer si ha estat la pressió de la PA que ha aconseguit paralitzar el desnonament o ha estat una decisió de la Sareb, el banc dolent per treure els actius tòxics de les entitats financeres. Ahir l'advocat d'ofici adjudicat als afectats no els va atendre en tot el dia. Mentre el propietari ha estat fora aquest matí, membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca s'han quedat a l'habitatge per custodiar-lo. Com que el matrimoni no té fills, l'administració no està obligada a garantir-los el dret a l'habitatge. Amics de les Arts reivindica els autors de la pedagogia literària a través d'un curs. Aquest curs permetrà descobrir els principals representants de la renovació pedagògica de finals del segle XIX i principis del XX.
Comença els Amics de les Arts amb les 40 places plenes, un curs sobre la pedagogia llibertària que reivindica noms poc coneguts del corrent de finals del segle XIX, com Llunes, Mañé, Carrasquer o el més popular Ferrer i Guàrdia. El grup d'opinió dels Amics, amb el suport del sindicat CGT, organitzen aquest cicle de 6 conferències que s'allargaran fins a principis d'abril. L'objectiu és formar els professionals i reivindicar i difondre una innovadora etapa educativa que ha deixat petja en l'actual sistema d'ensenyament. Noves metodologies que actualment es difonen i s'expliquen ja formaven part de les tradicions que dins de les escoles anarquistes es duien a terme. Per tant, volem reivindicar una mica aquesta tradició que està ocultada, a la qual gairebé mai no es fa referència, avui que es parla molt d'innovació i que es recorre a recursos i metodologies que aquests autors o aquests activistes, militants o pedagogs ja utilitzaven. Cada conferència es dedica a algun dels principals promotors de la renovació pedagògica. La setmana que ve es tractarà a Josep Llunes i la pedagogia llibertària. Teresa Mañé, la primera mestra laica, es tractarà el dia 14. Francesc Ferrer i Guàrdia i l'Escola Moderna i Fèlix Carrasquer i l'Escola Autogestionada clouran el cicle les dues setmanes següents. La majoria d'alumnes són professionals de l'ensenyament, tot i que les conferències són obertes a tothom. En principi, les idees llibertàries parteixen d'un reconeixement de la no autoritat, no? I dels iguals. Llavors m'interessa aquesta, diguéssim, dinàmica no de professor per sobre de l'alumne, no? O de la persona educada, en aquest cas. He de continuar formant-me. M'interessa especialment totes aquestes pedagogies que s'allunyen del que ve, més o menys el que ve sent l'educació tradicional, i penso que és una oportunitat, no? Deia com una manera més d'ensenyar diferent, més deixar fer el nen, no nosaltres tot tan estructurat, tot, sinó més una mica a partir de lo que el nen va fent, les seves experiències, deixar-lo fer més amb ell, no? El curs permet descobrir els principals representants de la renovació pedagògica de finals del segle XIX i principis del XX i reivindica una forma d'aprenentatge molt avançada a la seva època. Aquell impuls progressista va animar la creació d'una xarxa escolar a Catalunya que va permetre institucionalitzar una nova concepció del paper de l'educació com a eina per a la justícia social. Moment ja per la informació esportiva. L'Hospitalet ha estat el guanyador de la 6a edició del torneig de futbol base Manolo Guerrero. Els riberencs van derrotar el Sant Gabriel des del punt de penal després d'empatar a un gol. La novetat d'enguany del torneig organitzat pel JAVAC ha estat l'increment del nombre d'equips i d'escenaris de la competició. El centre d'esports L'Hospitalet es va proclamar guanyador de la 6a edició del torneig a la Vi Manolo Guerrero, que va organitzar dissabte la Unió de Futbol Base JAVAC aquí a Terrassa i que tenia com a principals novetats l'augment del nombre d'equips i d'escenaris de la competició. El municipal de Can Anglada va ser un dels tres camps on es va desenvolupar la fase de grups. Futbol Club Barcelona, JAVAC, L'Hospitalet, Cornellà, Nàstic de Tarragona i Atlètic Segre es van classificar pels quarts de final després d'acabar les dues primeres posicions. També van passar ronda l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca i el Sant Gabriel com a millors tercers. En quarts de final, el Barça va derrotar l'Associació de Clubs, però l'Hospitalet, que havia superat l'Atlètic Segre, va barrar el pas dels blaugranes a la final després de derrotar-los en les semifinals a la tanda de penals. Per l'altre cantó del quadre, JAVAC i Sant Gabriel s'enfrontaven per un lloc a la final després de guanyar el Cornellà i el Nàstic en quarts de final. Els agarencs, però, van perdre per 1-0. A la final, l'Hospitalet i Sant Gabriel van empatar a 1, decidint-se el títol a la tanda de penals. En el capítol de distincions individuals, Enzo Robles, del Sant Gabriel, va ser designat millor jugador del torneig. Els altres dos guardons van recaure en jugadors de l'equip guanyador. Iker Sánchez va recollir el premi a millor porter, mentre que Iván Fernández i Adrián Domínguez van compartir el de màxims golejadors. El municipal de Sant Llorenç va ser dissabte l'escenari d'un altre torneig de futbol base en categoria la Vi, però amb una finalitat clarament solidària. El Joan 23 i la Unió Deportiva San Lorenzo van col·laborar en l'organització d'un torneig amb l'associació Dief Diel, amb l'objectiu d'omplir un contenidor de material de tot tipus per enviar-ho al Senegal. La jornada solidària, la segona en les darreres setmanes, buscava obtenir el major nombre de donatius possibles amb la venda d'etiquets solidaris a un preu de 3 euros que incluïa una botifarrada.
Al torneig hi van participar equips formatius de l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca, com el Sant Pere Nord, el Can Tries, el Maurí Nagara, la Fundació Terrassa Futbol Club i els dos organitzadors, la Unió Deportiva San Lorenzo i el Juan 23. Aquest passat cap de setmana es va disputar al pavelló del Bonaire el primer torneig femení de bàsquet en categoria infantil que s'organitza a Terrassa. El femení Maresme es va emportar el títol en una competició que també va tenir un concurs de triples. El femení Maresme va proclamar-se campió de la primera edició del torneig Promeses de Bàsquet, una competició de nova creació organitzada pel Club Natació Terrassa i que es va desenvolupar entre divendres i diumenge al pavelló del Pla del Bonaire. L'equip maresmenc va ser mereixedor del títol, ja que no va perdre cap partit. Va vèncer folgadament els tres partits de la primera fase contra el Club Natació Terrassa, la companyia Maria Zaragoza i el Draf Gramenet. En semifinals es va desfer en contundència del València Bàsquet, mentre que la final va tenir rival i va superar el Club Natació Sabadell per 21 punts de diferència, 53 a 32. Les vallesanes també van fer un torneig excel·lent, guanyant els tres partits de la fase de grups i la semifinal, però no va tenir opcions en el partit que decidia el títol. La tercera posició va correspondre al València, que va derrotar el Draf Gramenet en la final de consolació per 52 a 48. Al marge dels partits, el torneig va incloure un concurs de triples que va guanyar Lucía Rodríguez del València i un altre de tubol que es va emportar Pilar Peris i Cristina González del companyia Maria Zaragoza. En el capítol de distincions individuals, Nuc Bosch, del femení Maresme, va ser designada MVP del torneig i va formar part del 5 ideal conjuntament amb Clara García del Sabadell, Anna Cabanyes del València, Erika Espajo del Draf Gramenet i Fanta Gassama del femení Maresme. L'equip masculí dels Carboners va sumar dissabte la quarta victòria a la Lliga de Rugbi després de derrotar a domicili per un contundent 0 a 47 al Reus Deportiu. Els agarencs van ser els autèntics dominadors del partit i ja a la primera meitat havien aconseguit 4 assajos que els donaven un punt bonus ofensiu marxant als vestidors amb un còmode avantatge de 0 a 28. A la segona part va continuar la mateixa tònica. Els reusencs, més cansats i castigats per dues targetes grogues, van acabar cedint fins al punt d'encaixar més marques. Els carboners, que ocupen la cinquena posició a la segona catalana, van exhibir, doncs, el seu millor joc i recuperen les sensacions perdudes les darreres jornades. I al final va anotar. L'Escola Pia de Terrassa ha acollit aquest dimarts a la tarda la presentació del nou llibre del psicòleg esportiu Pep Marí. Liderar equipos comprometidos és el títol del nou llibre de Marí, exalumne del centre, psicòleg esportiu des de fa més de 25 anys i cap del Departament de Psicologia del Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat. El llibre gira al voltant dels compromisos en el treball amb equip i els conflictes que això genera. Liderar equipos comprometidos exposa el perquè hi ha integrants que es limiten a complir, uns altres que van a mig gas i uns pocs que es deixen la pell amb la feina. Davant d'aquesta situació, el llibre de Pep Marí vol proposar tres formes d'igualar el nivell d'esforç per tal d'obtenir l'èxit. L'autor del llibre ha estat acompanyat en la presentació per Anton Fígols, professor de l'Escola Pia, Juanjo Albericio, director de serveis, gestió i suport intern de la SECOT, i Roger Pallarols, professor de l'Escola El Cim i seleccionador nacional d'hoquei sub-21. Tots plegats han debatut sobre la importància del compromís en l'esport i, en general, en tots els àmbits. La Societat Coral Els Amics del carrer Pantà ha acollit aquest dimarts el Ball de Vídues, un acte incorporat fa pocs anys a la programació del Carnestoltes. La sessió de treure ball l'ha amenitzat el grup Arreplegats. A la mitja part del ball s'ha lliurat el premi a la millor vídua de l'any. El Carnestoltes finalitza avui, dimecres de cendra, amb l'enterrament de la sardina. La rua mortuòria sortirà a les 8 del vespre de l'Ajuntament. En arribar al parc de Vallparadís, pel castell Cartoixa es farà l'espectacle de l'enterrament amb la lectura del testament i la crema del Carnestoltes. La festa acabarà, com sempre, amb la sardinada popular.
I de la música dels Arreplegats a la música del grup Sense Sal, que actuarà al Festival Clownia de Sant Joan de les Abadesses i Camprodon. Ho farà a l'Espai Àgora el 24 de juny, dia de Sant Joan, i compartiran escenari amb Guillem Roma. El grup ballesà hi presentarà el seu quart disc, el nom del qual encara no ha fet públic. L'ha gravat a l'estudi Cançons de Barcelona i per primer cop amb la discogràfica Global. Sense Sal publicarà el nou treball discogràfic a mitjans d'abril i a principis de maig en farà la presentació oficial a un espai encara per confirmar. El cartell del Festival Clownia s'ha presentat aquest dimarts a Barcelona. A banda dels ballesans, actuaran una trentena de grups. Destaquen Oques Grasses, Manel, Gossos, La Pegatina, Germà Negre, Cesc Freixes, Pastorets Rock i Charango, que n'és l'organitzador. Amb Sense Sal arribem ja al moment del comiat. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Tornem demà aquí a l'informatiu al dia. Bona tarda.